Bueno, anem a parlar d'educació financera. Tenim un avís important pels afectats per les PIAs. Jo no sabia què eren i ho he hagut de mirar. És un producte financer d'estalvi. Plan individual de ahorro, PIA. I deu de saber que s'assegura a l'asseguradora alemanya FWU està en situació de fallida i concurs de creditors. Una mala notícia per moltíssima de gent. Ara tot d'una direm els afectats, però han de dir que l'encarregat de liquidar aquesta asseguradora farà aviat un comunicat amb la seu oficial al llarg d'aquesta mateixa setmana en què explicarà que només podrien recuperar en el millor dels casos un 40% del capital inicial que s'hauria invertit. Vendria a ser el destinat a l'asseguradora. Això sí, en cap cas, en cas que sigui possible, no està garantit i hauran de contactar amb l'empresa per saber, per descloure tot aquest bugat que tenen armat en aquesta asseguradora, aquesta companyia alemanya, que com dèiem afecta a moltíssima de gent a Espanya i també a les Balears. Saludam Cristina Borrallo des de l'entitat Asofin i també Futur Legal. Molt bon dia, Cristina, com estàs? Molt bon dia, a vosaltres. Bé, d'entrada, hem de dir, les persones que varen contractar aquesta asseguradora alemanya ho varen fer a través d'una consultoria espanyola, que era OB alta, però sembla que aquesta és renta les mans, per dir-ho d'alguna manera, i una miqueta senzill, no? Conta'm una miqueta què ha passat. Sí, com vam comentar ja fa un mes d'aquest tema, ara tenim aquestes noves notícies, que és això que has comentat, Joana, que és que ara és liquidador d'aquesta empresa alemana, però la matriu és luxemburguesa. Aquesta empresa s'ha declarat en quiebra, s'ha declarat en concurs de creditors, i per tant totes les persones que tenien productes d'estalvi amb aquesta empresa se veuen directament afectades. Fins en aquesta setmana, finals d'aquesta setmana, el liquidador de Luxemburg contactarà amb totes les persones afectades, ja estan enviant les comunicacions. Nosaltres la setmana passada vam estar assessorant amb moltíssim d'afectats, molts més dels que ens podríem arribar a imaginar. Quants més o manco? Teniu una xifra o encara no? Ara n'hi ha uns 50.000 afectats a tot Espanya, però aquí a Balears en concret són moltíssimes de persones, perquè en concret OVB tenia 3 oficines, tenia 2 oficines a Palma i una oficina a Manacor, i varen comercialitzar bastant massivament aquest producte. I estem rebent a moltes de persones afectades i intentant ajudar-los en la mesura del possible, no? I aquesta setmana, efectivament, el liquidador ja està enviant aquestes comunicacions, unes comunicacions que s'han de llegir amb molta de cura i recomanem a les persones que contactin amb professionals perquè són difícils d'entendre, inclús per nosaltres hem hagut de desxifrar també el que ens volien dir, i els han comunicat que tenen una pèrdua ja d'un 60%, que en el millor dels casos els reconeixeran el crèdit en el procediment de liquidació amb aquest 40%, però això no vol dir que cobrin, això vol dir que estaran en el llistat de creditors d'aquest concurs d'aquesta empresa. Quan cobraran no ho sabem, i si cobraran alguna cosa tampoc. Per tant, aquí hem d'analitzar, com vam estar comentant l'altre dia, en qui hem de demandar, perquè aquí OVB té una responsabilitat i no la pot eludir. Clar, 50.000 afectats a nivell espanyol, a tota Espanya, molts afectats aquí a les Illes Balears, i jo te voldria demanar si tothom ha de rebre aquesta telefonada o si veuen que ells poden ser un dels afectats, se poden posar directament en contacte amb l'asseguradora, amb la companyia, o amb qualcú, més enllà d'un professional que els pugui ajudar a resoldre aquesta situació. Sí, segons les dades, les bases de dades, Forward You el que farà serà comunicar via correu electrònic, enviarà una comunicació formal en espanyol en aquestes persones que se vegin afectades, però si veuen que fins al dia 31 de juliol no els hi contacten, aquí el que hem de fer és nosaltres tenir l'iniciativa de contactar en aquesta empresa. Continuem parlant amb Cristina Borrallo, de Sofini de Futuro Legal, sobre aquests plans individuals d'estalvi que havia venut l'asseguradora alemanya FWU a través d'una oficina que se diu OB, que tenia oficines aquí. Però és que ara sembla, Cristina, que aquesta asseguradora alemanya està oferint nous productes per pal·liar el fracàs d'aquests anteriors. És a dir, aquesta gent que són professionals no compren que això, en quines condicions, s'ha d'anar molt alerta amb això. Sí, ara mateix OVB el que està fent és eludir totalment la seva responsabilitat davant d'aquesta situació, diuen que ells simplement són uns mediadors, que varen vendre aquest producte amb la informació que tenien, però realment no és així. Al final OVB té una participació molt activa en la comercialització d'aquests productes i cobra una comissió molt elevada per la inversió que fa la persona. Per tant, plenament responsables, i n'hi ha ja sentències que els condemnen en aquesta situació. Què està fent OVB? Doncs ara aquestes persones que, òbviament, els hi toquen la porta dient m'està passant això, m'han enviat aquesta comunicació des d'Alemanya, què penseu fer? El que estan fent és
oferir-los com a alternativa per sortir d'aquesta situació la comercialització d'un altre producte, és a dir, s'ús d'aquí entrant en un altre producte que te donarà una rentabilitat i així compensarem la pèrdua que has tingut. Entenc, perdona Cristina, entenc que vosaltres no recomaneu massa, no, aquest trueque, per dir-ho d'alguna manera, no? Vull dir que una mà no renta l'altra en aquest cas, no vol dir que te compensi el fet de ficar-te dins un altre trull. No, sincerament no, per lo que hem analitzat d'aquestes noves propostes que estaven enviant són productes tan dolents com els que havien subscrit anteriorment, per tant no val la pena que s'hi fiquin amb la contractació d'un altre producte perquè al final serà amb una eventual inversió a llarg termini que tinguin uns rendiments podran cobrir la pèrdua de l'altre producte, però això no té cap sentit en termes econòmics i per tant les persones que es vegin afectades per aquesta situació rebran, insisteix, fins a dia 31 de juliol rebran una comunicació per part de Forward You via correu electrònic, una comunicació en espanyol, que la revisin bé i sobretot que no firmin tot d'una, que mirin bé els seus drets, perquè aquí el que estan fent és, si signen aquest document, estan rebutjant una quantia superior, estarien acceptant que només els hi paguin un 40% i vés a saber quan els hi pagaran aquest 40%. Per tant, anem a mirar-ho tot amb molta cura, amb molt deteniment, no signar això, contactar amb professionals i mirar de reclamar a UBB, que ets l'empresa que ha comercialitzat aquest producte com un producte d'estalvi i segur, quan realment no era en cap cas res de tot això. Per què només és 40? Hi ha una explicació? Per què només recuperaran els 40? Ells, de dins el concurs de creditors en la liquidació, han proposat aquest import, que nosaltres tenim la teoria de que l'altra part és la comissió d'UBB, és a dir, ells només te reconeixen el crèdit de lo que realment han invertit amb ells. L'altra part, que seria aquest 60%, nosaltres considerem que és la comissió d'UBB, el que estan davallant, és a dir, que aquí UBB quan diu no, jo aquí no tens res a veure, tu tens segurament el 60% que veure amb aquesta situació i per aquest motiu els hi estan oferint només aquest 40%. No? Per tant, insisteix que s'ha de mirar el tema amb molta cura, amb molt de deteniment i reclamar a UBB, que segurament s'acabarà amb un procés judicial perquè les sentències que tenim a dia d'avui ja els condemnen a pagar la totalitat de la inversió més interessos legals en els afectats i dirigir-ne les demandes cap a ells. Cristina, abans d'acabar sí que te voldrien demanar, perquè clar, aquestes persones afectades que ja per ventura s'han començat a posar o s'han començat a assessorar, no?, per professionals com vosaltres, començaran ara un procés que segurament serà bastant llarg. Quin temps pot torbar-se tot això en resoldre-se? Vull dir, no sé si hauran d'anar a judici, no hauran d'anar, si serà un procés llarg, si s'aclarirà ràpidament perquè són molts els afectats i la força fa la unió fa la força i si fan pinya per ventura la cosa s'avançarà, no sé, què mos pots dir? Nosaltres ara mateix ja hem interposat les primeres reclamacions prèvies extrajudicials cap a UBB, encara no mos han contestat a cap d'aquestes reclamacions, el que mos estan fent és acuso, recibo de su reclamación, la tramitaré, però encara no han tingut resposta, però segurament la resposta ja mos presumim el que passarà i és que la resposta serà negativa, és a dir, UBB aquí ja col·loquialment mos està dient que no, de manera informal mos està dient que no són responsables i per tant haurem de demandar. Nosaltres les demandes les estem interposant de manera individual, considerant que les demandes col·lectives, tot i que tenen força, sí que és cert que a nivell de tramitació processal en els jutjats mos podem estar anys i al final les persones el que volen és recuperar els seus dobbers el més aviat possible. Per tant, reclamacions individuals i els jutjats, les persones que siguin d'aquí, els jutjats seran Palma, Manacor o Inca, sí que és cert que són jutjats que estan certament col·lapsats, però aquí podríem estar parlant d'un any, 2 anys en primera instància fins a tenir una sentència, és a dir, que sí o sí haurem d'esperar, però que sàpiguem que si el resultat és positiu també els condemnaran a interessos legals, que és una petita indemnització que tindran per no haver rebut els seus dobbers quan tocava. Fins dia 31 de gener del 2028. No? Exacte. Per tant, queden 2 anys i busques per reclamar. No, aquesta data, Jaume, és la data que ha posat el liquidador per tal de fer el llistat, el còmput de persones afectades. Imagineu-vos, estem parlant a 3 anys vista per fer el llistat de persones afectades. Això és el liquidador luxemburguès. Imagineu-vos fins a tenir un resultat o una devolució econòmica extens que pot arribar a passar. Per tant,
anem a enfocar la reclamació, anem a enfocar-la cap a OVB, que en aquest cas és el responsable per tal que ha venut aquest producte tan dolent a nivell financer, i anem a enfocar les reclamacions individualment a cada lloc on el consumidor tingui el seu domicili, i aquí segurament ho recuperem molt més aviat que no en la liquidació de la concurs. Molta sort en els afectats. I molta paciència. Sí, ho lluitarem. Exacte, sí, perquè si no... Cristina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Una setmana més.